La tecnologia i el mòbil ens han canviat potser la forma de treballar o la forma d'interactuar, tant en la feina com l'oci. És una eina que, si ho pensem, fa 10 anys no teníem, o teníem molt poques persones, i ara potser és una eina imprescindible. No podem sortir de casa sense el mòbil. Les tecnologies van canviant molt ràpid, els usos socials també, i la cultura s'hi ha d'adaptar. En termes generals, podríem dir que ens permet fer més accessibles els continguts i amb un abast global. Per mi aquestes dues característiques d'accessibilitat i abast són les més definitòries d'aquest món hiperconnectat en què estem vivint. L'entorn web està canviant. No hem de pensar només en una plana institucional, una plana d'atenció al ciutadà, sinó que hem de pensar en una experiència d'usuari global. Són tot el que està al voltant de la internet de les coses, que totes les màquines, tots els dispositius, estaran totes connectades, tindran una IP i a partir d'allà es podrà interactuar amb les mateixes, amb la qual la complexitat i la capacitat de coses que es podran arribar a fer podríem dir que és inimaginable. El Museu Episcopal de Vic tenen un aplicatiu per mòbil, sobretot basat en les seves col·leccions de romànic, on hi ha uns quants vídeos ja accessibles. I ara fa poc, i molt destacable, seria l'aplicació que va fer la Fundació Miró amb motiu de la seva exposició L'escala de l'evasió, que permet no solament aprofundir en la informació de les obres i recrear-s'hi, sinó també ofereix un itinerari per la Barcelona de Miró. És una aplicació realment recomanable. Al tenir un congrés aquí proper, o associar la marca Barcelona amb la marca mobilitat, les empreses catalanes, que a vegades ens fa por sortir cap a fora, ens pot ajudar potser un aparador per poder vendre i plantejar projectes que després es puguin portar cap a fora. El World Mobile Congress és el congrés que, si no es fes aquí i es fes als Estats Units, caldria anar-hi. És molt important estar oberts a noves maneres de donar a conèixer tot el nostre patrimoni, que és tan ric. I, per tant, aquí tenim un camp infinit de possibilitats. Entre els continguts que tenim als museus i les potencialitats del mòbil d'accessibilitat, ubiquitat, connectivitat, doncs hi ha un potencial infinit i és apassionant explorar-ho i estar amb això.